Hola, sóc Tomi Muñoz i en aquest vídeo us donaré idees per poder fer classes online col·lectives, de duets, de corals. Aquestes classes les he realitzat a l'Escola de Música Sant Gregori de Girona. Aquest i molts més vídeos els podeu trobar a edutramic.com. Segur que aquests dies que ja heu començat a fer classes online us heu trobat amb algun d'aquests problemes, que els sentiu a tots cantar i tocar alhora però vosaltres no podeu seguir. O que vosaltres toqueu i llavors l'alumne toca molt més tard que vosaltres. O que teniu un assaig amb una coral i cantem tots junts i això és un caos. Doncs això és culpa de la latència. La latència és aquell temps en les classes online en què jo parlo i triga a arribar l'altre alumne i ell contesta i em triga a arribar a mi la resposta. Ja sigui parlant o bé cantant o tocant algun instrument. I molts us preguntareu, existeix algun programa o algun aparell que resolgui aquest problema? Doncs mireu, actualment encara no. Aquí us poso tres exemples de pàgines web i programes que intenten reduir aquesta latència, però ja veureu que si els proveu, ben bé no serà el que vosaltres us imaginàveu. Encara no està prou desenvolupat com perquè funcioni correctament. Sembla, però, que les xarxes 5G que sortiran tenen una latència molt i molt baixa i ens permetran fer aquest tipus d'assajos o aquest tipus de classes col·lectives. Però, de moment, malauradament, no ho podem fer. I, doncs, com ho farem? Mireu, ara us donaré algunes idees, per exemple, per les classes col·lectives o per assajos amb corals, on hem de cantar i hem de tocar alhora. Quin és el problema? Que si ho fem tots alhora és un embolic, perquè ens sentim amb retard. Llavors, què us proposo jo o què faig jo en les meves classes? Poso en silenci els micròfons de la resta d'alumnes que estan en aquella classe, de manera que només em senten a mi i poden repetir el que jo faig. Evidentment, després cal fer un reforç individual per mirar si ho han fet bé o no. Us ensenyo algun exemple. Vinga, doncs, preparats? I aneu cantant, que jo us vegi com canteu. Vinga, preparats? I... Do, re, do, re, mi, do, re, mi, fa, do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol, la, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. I ara cap en ball, Do, si, do, si, la. Núria, tu també cantant. Do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, do, si, la, sol, fa, mi, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Una miqueta més. Ara. Cadascú farà un policordi. Quan jo digui el seu nom, farà un policordi. ¿Vale? Començo jo. Do, re. Ara l'Alejandra. Quin ve, Alejandra? Do, re, mi. Molt bé. Ara la Clara. Do, re, mi, fa. Do, re, mi, fa. Molt bé, Clara. Ara en Martí. Do, re, mi, fa, sol. Do, re, mi, fa, sol. Molt bé, Martí. Ara la Nila. Do, re, mi, fa, sol. Molt bé. Ara la Núria. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Ben amunt aquest sí, Núria. Ara la Berta. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Molt bé. Ara la Marta el fa baixant. Marta, començo jo el primer i tu faràs el següent. Do, si. Ara tu, Marta. Do, si, la. I les classes que fem professor-alumne, que hem de tocar el piano, que l'hem d'acompanyar o que hem de fer algun duet, què faig jo en aquests casos? Doncs envio la gravació de la part de piano o de la part de duet. És a dir, que els alumnes la poden descarregar, la poden escoltar i la poden interpretar. Allà localment, en el seu ordinador o a la seva tablet o al seu mòbil. De manera que a mi m'arriba la seva interpretació ja amb l'acompanyament de piano o amb la meva part de jo tocant l'instrument, que ja els hi he enviat prèviament. Bé, en veiem algun exemple. Hi ha, a sota de la partitura, hi ha un botó. Ho sents? Jo sí, i tu?
Jo sí. Doncs vinga, agafa el clarinet, pitches play. I quan hem d'inventar? Professor alumne, jo invento i l'alumne em fa una resposta, per exemple, o jo canto damunt d'una cadència i l'alumne em fa la resposta. Doncs passa més o menys igual que en la solució que us he donat abans. És a dir, com puc inventar jo i que ell inventi després, mantenint la quadratura si hi ha un retard? Doncs la solució és la mateixa que abans. Jo enregistro la cadència o la frase o el que necessiti que l'alumne inventi, li passo a través d'internet i llavors ell se la descarrega i ho executa en el seu mitjà, en el seu ordinador. En veiem algun exemple. Jo no puc tocar el piano i tu sentir-ho a l'hora i tot això perquè hi ha com una mica de retard. El que he fet ha sigut preparar-t'ho jo a casa, tocar-te jo el piano, cantar-te i que tu poguessis cantar-ho a casa. I llavors l'àudio te va dient el que has de fer. T'explico. És primer, quart, cinquè, primer, amb la quadratura de 4x4. Sí? El compàs de do dura 4, 2, 3, 4. El compàs de fa dura 4. El compàs de sol dura 4. I el compàs de do dura 4. Do, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si. Repetim cantant. Repetim tocant. Repeteixes cantant. Repeteixes tocant. Escolta-me, superbé. Les dues vegades que has inventat les has fet una mica diferents. Eh? T'has de fixar molt bé què t'inventes per poder-ho repetir igual cantant i per poder-ho repetir igual amb el saxo després. Aquest arxiu te'l pots quedar aquesta setmana, si vols. I pots anar practicant aquí al damunt, que és molt divertit. Doncs bé, ja veieu, de moment no és possible. Jo us he intentat donar algunes idees, he posat el meu granet de sorra per intentar solucionar això que tots us trobeu dia a dia. Espero que us hagi servit. Podeu contactar amb mi a través de qualsevol d'aquests canals o bé subscriure-us a la web d'edutramit.com perquè jo us vagi enviant totes les novetats que vaig publicant.